Bé, seguim després d'aquest descanset que hem fet per refrescar una mica la ment, seguim amb el Fòrum Mobilicat, aquest primer fòrum d'interconnexió d'administracions, empreses, nous projectes i bé, sabem que com hem estat demostrant durant tot el dia d'avui i continuarem ara aquesta tarda i també demà al matí, doncs el canvi tecnològic el tenim a les portes, hem vist coses que semblaven molt futuristes però que sembla ser que les tindrem molt a prop i bé, tenim també altres reptes com el canvi climàtic o l'acceleració de la globalització que ens marcaran els propers anys. I és justament d'això que parlarem ara. Hem convidat a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, el seu president, en Ricard Font, que ens parlarà justament d'això i ens ho dividirà en 4 eixos de la sostenibilitat, la tecnologia, la globalització i les persones. Tots aquests temes que hem estat parlant durant aquestes jornades, durant aquest primer fòrum de Mobilitat 2019. I bé, crec que no cal presentar Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que tots la coneixem, no? Però bé, sí que m'agradaria presentar una mica el president d'aquesta empresa pública, que des de l'any 2018 en Ricard Font és el president. Anteriorment havia ocupat la Secretaria d'Infraestructures i Mobilitat i la Direcció General de Transports i Mobilitat. En la seva trajectòria professional ell és advocat i ha desenvolupat diferents càrrecs en l'administració pública relacionats amb la gestió de les infraestructures, el transport i la mobilitat. És llicenciat en Ciències Jurídiques per la Universitat de Girona, té el màster en Dret del Territori, Urbanisme i el Medi Ambient per la UPF, màster en Gestió i Administració de Societats per la Universitat de Girona i cursos de postgrau a la Universitat Autònoma, a la UPF i també a ESADE. Bé, sense més dilació, benvingut Ricard i quan vulguis, tot teu. Molt bé, gràcies. Potser el primer que farem és posar-vos un vídeo, agrair-vos que estigueu aquí perquè avui ara ja em diuen que esteu ja molt cansats i a més hi havia una oferta complementària molt bona que era anar-se'n al balneari, amb la qual cosa jo crec que se us ha d'agrair que tingueu ganes de parlar de ferrocarrils. Ho farem en poca estona, dedicaré 20 minuts, 25 i després si em permeteu obrirem un debat perquè ens pregunteu coses al voltant del que us plantejaré molt succintament. Però abans, per distreure's un moment, posem una mica de cinema. Com veieu, la tecnologia no sempre és perfecta, perquè fins i tot ara ens trobem amb això, vull dir que a vegades parlem de digitalització pensant-nos que tot està fet i com veieu no està tot del fet. Bé, doncs gràcies per ser-hi i en tot cas, ja repeteixo, intentaré ser bastant breu, intentaré explicar-vos 4 idees al voltant de l'estratègia 1030 i per què hem fet aquesta estratègia i perquè la pugueu conèixer. Nosaltres, necessito el plinganillo aquest, oi? Per passar això. Nosaltres aquest any sabeu que celebrem els 40 anys de ferrocarrils
És una data important per l'empresa, és evidentment recordar que som una empresa que pràcticament venim de moltes empreses de més de 150 anys, però sí que és cert que aquest any farà exactament el 5 de setembre, estareu convidats tots segur, al Palau de la Generalitat celebrarem els 40 anys que al president Tarradellas se li va ocórrer crear una empresa que es diu Ferrocarrils de la Generalitat. Si bé és cert que haguéssim pogut fer una celebració dels 40 anys pensant en el passat, pensant en el bé que ho fem, aquest any hem fet el rècord de passatgers, el 2018 vam fer el rècord de passatgers, hem fet el rècord de puntualitat, cosa que després explicaré que té un valor molt important, o hem fet el rècord de satisfacció del client també el 2018, vol dir que són 3 efemèrides bones com per poder, per entendre'ns, estar cofois i d'alguna manera pensar que ho fem bé i que no hem de millorar res. Vam aprofitar el 2018, el juliol del 2018, per dir, escolta, posem-hi tots, posem tot l'equip directiu a treballar amb una estratègia pensant en el 2030. Aquests 10 eixos que treballarem mirant cap al 2030. Com serà la nostra empresa, com seran els usuaris, com serà la mobilitat, com seran els clients i quins són els elements fonamentals que ens han d'orientar per aquesta estratègia. I això fa poques setmanes, ja no recordo el dia exactament, finals de febrer, penso que era el 28 o el 27 de febrer, vam presentar-ho amb el conseller per ratificar aquesta estratègia que hem treballat i que ara intentaré presentar-vos de manera bastant ràpida. Un element important de la nostra agenda estratègica és que compartim amb vosaltres que no és un punt d'arribada, no és allà on volem ser, sinó segurament és un punt de sortida. Cap organització en aquests moments, cap de les que participeu vosaltres, siguin administracions, siguin empreses, podeu saber exactament en aquests moments com serà el món el 2030. Teniu molts dubtes. El que sí que està clar és que cada una de les empreses han d'estar preparades per ser suficientment flexibles per adaptar-se als canvis i de manera molt ràpida i de manera molt accelerada. Amb la qual cosa és molt important que l'empresa estigui acostumada i estigui tensionada. Com jo dic sovint a l'equip de direcció, hem de sortir de la posició de confort. La posició de confort és el 99,5% de puntualitat, el 99,1% de puntualitat del Llei de la Pobla, l'índex, com deia abans, el rècord de viatgers, etc. Però hem de pensar que hem d'estar preparats pels canvis que ens venen. I, com deia, al final són moments en els quals no sabem ben bé com serà la tecnologia, ni la tecnologia digital, ni sabem com seran els nombres d'usuaris, ni sabem com serà el món en el futur. Fa 2 dies, o ahir mateix, em sembla que era ahir, que anàvem a una conferència sobre turisme, que és un debat interessant, el del turisme, perquè en el fons també són els nostres usuaris, els nostres serveis i els vostres serveis, alguns de vosaltres. Clar, les dades són espectaculars. El turisme només està començant a créixer i les previsions és d'un increment del 100% dels turistes en menys de 10 anys. El 100%, o sigui, si ara passarem dels 22 milions de turistes a Catalunya, vol dir que les xifres són espectaculars, vol dir que ens hem de preparar amb això. Una altra cosa és que vulguem renunciar-hi i diguem que no volem fer-ho, però en tot cas el que està clar és que la mobilitat només està començant a créixer. Les dades d'aquest any, d'aquest mes de març, són espectaculars, seguim creixent a un 5, un 6%, un 16% en alguna línia, etc. Vol dir que només estem veient que el dia a dia ens fa pensar que tindrem més necessitats de mobilitat. Les dades sobre, per exemple, que l'ATM els haurà de donar algun dia en els propers mesos, de quin està l'efecte de l'ampliació de la primera corona a la segona corona des del punt de vista tarifari, també jo crec que tots els operadors són conscients que està tenint un impacte potser una mica menor del que esperàvem, perquè en aquest sentit esperàvem un impacte molt gran o ens vam prevenir davant d'un impacte molt gran, però de totes maneres està clar que està creixent molt important la demanda. Per tant, estem en moments complexes. Hi ha 4 elements de la mobilitat que creiem que ens han de definir la nostra política de l'empresa en els propers anys. El primer és el canvi climàtic, és evident, el canvi climàtic i la lluita contra la contaminació són 2 elements imprescindibles. Com dic sovint, podem fer lleis, però podem fer lleis i podem fer reglaments i podem intentar evitar que els cotxes entrin aquí o entrin allà, o podem fer el que cada un consideri oportú. Però està clar que la millor mesura o que l'antídot més important per lluitar contra el canvi climàtic i per reduir la contaminació de la regió metropolitana de Barcelona, d'aquests 40 municipis, que segurament més enllà d'aquests, és sense cap mena de dubte el transport públic i, per tant, la mobilitat verda. Aquest és l'antídot, i per tant aquest ha de ser un element que ha de presidir totes les nostres polítiques. La segona és el canvi tecnològic, i aquí hi ha
Vaja, el camp és molt ampli. No sabem exactament, com deia abans, exactament com ens impactarà aquest canvi, aquesta digitalització. Però sense cap mena de dubtes, en tots els camps canviarà la nostra manera de percebre les coses. A vegades també ho parlem, no? Diem, hem de deixar de pensar allò de l'estació a estació, no? Allò, una cosa quasi autista dels operadors. Jo aquí porto la gent de Terrassa fins a Montaner, i a mi el que passi a partir de Montaner m'importa molt poc, perquè a l'usuari no li importarà poc. I per tant hem de començar a pensar des de que surto de casa fins a on vaig. I alguna vegada faig la broma de dir, ja sé que ara estem preocupats del que fa el Pere Torres, el director de l'ATM, a veure si fa des de Terrassa fins a Montaner, sobretot que vagi ample, perquè després no es queixa de que va amb els trens molt apretat, però no és veritat. El que hem de pensar és l'usuari que segurament avui està fent un Terrassa-Hong Kong. I per tant, quan pensem amb l'oferta de mobilitat que li estem donant, no hem de pensar només amb l'oferta, repeteixo, de Terrassa-Montaner o de, no sé, els del metro de Barcelona, d'un punt a l'altre, sinó hem de pensar en aquesta mobilitat que va molt més enllà, perquè els instruments que avui en diem Mobility as a Service, però en el fons són plataformes integradores que no sabem com són, no sabem qui les tindrà i qui les gestionarà, necessitarem tota aquesta informació i aquesta serà la informació que necessitaran els nostres usuaris. L'altre element és la globalització, i aquest va molt lligat al que els comentava en aquests moments. No es tracta tant solament de pensar en que els nostres usuaris facin aquesta connexió entre, com deia abans, entre el trajecte clàssic i els nostres horaris, sinó que és un trajecte que va molt més enllà. I hem de comptar amb el fenomen de la globalització, que deia, com els deia abans, que doblem o multipliquem per dos el turisme dels nostres territoris, doncs serà una evidència, i per l'altre cantó serà també una evidència de que la nostra mobilitat serà molt diferent. Quan avui, pensin que avui hi ha una dada que sempre l'explico, un dia que ens van convidar amb el Xavier Marcet a parlar a l'Alt Urgell sobre la connectivitat de l'Alt Urgell, no? I preguntava a la gent de l'Alt Urgell, dic, vosaltres quants ports teniu? A l'Alt Urgell, a la Seu d'Urgell? Aquest deu ser de Barcelona, dic, no, soc de la Seu. I sé que no, en teniu dos, Tarragona i Barcelona. Perquè són els vostres ports que es connecten a la vostra producció de llet o de formatge amb el món. I quants aeroports teniu? I clar, van dir el de la Seu d'Urgell. Bueno, ben bé el de la Seu no és el vostre aeroport. El vostre aeroport és l'aeroport de Barcelona, l'aeroport de Reus o l'aeroport de Girona. I el que heu de pensar és el temps de connexió amb això. I el sorprenent era que depèn de com el temps que podien acabar trigant 2 hores, 2 hores i mitja i 40 euros per arribar des de la Seu fins a un d'aquests punts. I després, quan arribaven a l'aeroport de Barcelona, amb 12 hores i 300 euros anaven fins a Los Angeles. Clar, les proporcions són unes altres. I per tant, nosaltres, quan estem planificant la nostra mobilitat, fins i tot des d'una empresa com Ferrocarrils, ja no podem planificar només Terrassa, Montaner o Martorell fins a Igualada, sinó que hem de pensar en aquesta mobilitat que va molt més enllà de tot això. I això és educar també la nostra organització. I finalment, un element important dels eixos és les persones. Mai millor dit, doncs, si em permeteu faré un spoiler, no sé si hi ha premsa o no hi ha premsa, però faré un spoiler. Nosaltres per celebrar els 40 anys hem decidit posar com allò que en diuen un claim, jo dic una frase que defineixi a Ferrocarrils, no? I nosaltres la frase serà: sou el que ens mou. Sou el que ens mou. Qui? Les persones. Sou el que ens fa fer, el que ens fa ser més eficients, sou el que ens mou, per exemple, a millorar l'eficiència energètica de Ferrocarrils, sou el que ens mou a ser puntual, sou el que ens mou. És a dir, posar l'usuari en el centre absolut del que és la nostra política ferroviària, la nostra política de mobilitat, i sempre pensar en això. I això, a vegades, molts de vosaltres us conec de l'època que molts de vosaltres sou operadors i administracions. A vegades tenim una mirada molt de l'operador, molt la mirada de l'administrador, molt la mirada de l'enginyer, molt la mirada i no tenim la mirada posada en l'usuari. És allò de l'excessiva big data i oblidant-nos absolutament de les small data, que en diuen. És a dir, l'experiència de l'usuari, i això és el que serà fonamental en el futur, que l'experiència de l'usuari en la mobilitat sigui el més eficient possible. Ja no sé si estic amb les diapositives que em toquen, però tenim els 10 àmbits d'actuació, dèiem 10 àmbits pel 2030. I els 4 eixos que us he explicat: sostenibilitat, tecnologia, globalització i les persones. I hem agafat 10 temes que ens han semblat importants.
El més important, estructura i finançament, perquè si no sabem com pagarem les coses, doncs el que jo acabo, quan acabi de la meva exposició podeu dir molt bé, però això com ho pagaràs? Expansió del sistema ferroviari, perquè hem de pensar en allò que dèiem, hem de pensar en una oferta que ens permeti donar el servei que pensem, i per tant l'expansió l'hem de planificar pel futur. Hem de passar a ser una empresa de mobilitat, hem de deixar de ser una empresa ferroviària per passar a ser una empresa de mobilitat amb aquesta visió molt més holística de l'experiència de l'usuari i de l'experiència de la gent que es vol moure, que sense cap mena de dubtes ens movem més i més que mai. Evidentment, la liberalització ferroviària és un repte que hem d'entomar, sense cap mena de dubtes. Esperem, finalment, si és que el govern de l'estat espanyol no torna a demorar més la liberalització, que arribi el moment en què tots puguem utilitzar els serveis, les infraestructures ferroviàries per donar els millors serveis als usuaris, i aquí tenim idees a sobre la taula. La digitalització i la tecnologia, que ho he explicat, la sostenibilitat del territori, tot ho fem amb aquesta visió, la responsabilitat social, el patrimoni de ferrocarrils, que en parlaré, la imatge i el missatge, ja he fet un spoiler fins i tot, i la internacionalització i la recerca. Estructura i finançament. Primer parlant de l'estructura. Creiem que nosaltres hem de començar a evolucionar cap a una estructura de holding. No sé si és ferroviari o de mobilitat, això ja ho podrem decidir. Repeteixo que això no és una arribada a l'estratègia ferrocarril, sinó és una vinada molt més àmplia, on hi hagi el FGC de línies metropolitanes, la FGC del Vallès, la FGC del Baix Llobregat, del Carrilet, una FGC Rail, que és la que avui té la llicència per poder operar en les línies d'alta velocitat, preparada per operar en la línia de l'AVE i que preparada en aquests moments per operar, per exemple, a Lleida de la Pobla i preparada pels encàrrecs que li faci el govern. FGC Infraestructura, bé, no és que vulguem separar la infraestructura de l'operativa, no ho faríem mai, ja hem d'aprendre dels errors dels altres, sobretot, és important, i per tant aquí sí que no ho faríem, però sí que des d'un punt de vista estructural les normatives, fins i tot de liberalització, ens obligaran a fer una separació segurament en alguns casos de lo que és infraestructura i operació, i en tot cas si volem aprendre'n també haurem de fer aquesta missió. I fins i tot perquè si rebéssim nous encàrrecs per part del govern, fa poques setmanes el tren tram del Camp de Tarragona, doncs aquí és on es posaria aquesta infraestructura que s'ha de construir. FGC Rodalies, perquè evidentment Ferrocarrils ens ha demanat el conseller que sortim de la banqueta i comencem a calentar, perquè si és necessari Ferrocarrils entomi el repte de les Rodalies de Catalunya, i per tant aquí en el nostre model de desenvolupament de l'assumpció d'aquestes Rodalies hem de tenir un caixetí en el qual posar-hi les Rodalies de Catalunya, i FGC Muntanya, que no m'ho han canviat, m'ho han mantingut muntanya, però aquí vol dir turisme, aquí vol dir les 5 estacions, aquí vol dir tots els atractius que tenim de muntanya. Un altre element és l'estructura i finançament. Nosaltres hem de saber, hem de dir-li al govern quin preu té aquesta estratègia 10-30, què li costarà al govern. Perquè es feu una idea sobre ferrocarrils que a vegades sovint potser no s'explica o s'explica massa. Ferrocarrils és una empresa que té 1.901 treballadors. Avui utilitzo que nosaltres tenim l'equip 1901, que és l'equip de ferrocarrils. És l'equip que està calentant en aquests moments per si ha de fer qualsevol nou encàrrec del govern. Aquests 1.901 treballadors responen a un finançament que rebem d'uns 380-370 milions d'euros. Al voltant de la meitat, el 50%, és aportació del departament i l'altre 50% és l'aportació, és el que és l'aportació dels usuaris amb el seu ticketing, o sigui, pagant, siguin estacions d'esquí, sigui amb els nostres serveis ferroviaris. Per tant, aquesta és la distribució de la nostra empresa. Vol dir que nosaltres tenim una mitjana d'aportació per part de la Generalitat. Sabeu que tenim un contracte de programa des de l'any 2017, que està en la llei de finançament del transport públic, i per tant aquí nosaltres rebem aquests 180 milions que hem rebut de mitjana en els pitjors anys de la història del finançament de la Generalitat, 180 milions d'euros. Això vol dir que nosaltres el que diem és, si a nosaltres la Generalitat
en els propers contractes programes a partir del 2021, la tenim fins al 2021, ens manté l'aportació que ens ha fet en els pitjors anys de la nostra història, som capaços, i això és l'encàrrec que té l'equip financer i l'equip directiu, d'entomar tots els projectes que veureu en aquesta presentació. Vol dir que l'objectiu és que no li costem més cars a l'administració pública, vol dir que no li costem més cars als ciutadans i que nosaltres creiem que amb el que en aquests moments de mitjana els darrers anys ens ha finançat el govern de la Generalitat, aquests 180 milions d'euros, som capaços d'afrontar en els propers 10 anys tots els reptes que els explicaré a continuació. L'expansió del sistema ferroviari. Aquí els parlaré d'algunes de les propostes que hem fet en les darreres setmanes i per tant no els donaré cap novetat especial. M'hi referiré especialment amb el que és les diferents infraestructures que tenim en aquests moments l'encàrrec de tirar endavant. La primera i la prioritària, una vegada tinguem resolt, i avui ha sigut actualitat, el finançament de la línia 9, saben vostès que encara ho dic, en aquest moment encara soc el president, no soc el president d'Infraestructures.cat i Infercat i per tant em toca a mi entomar també el parc de la línia 9, tots tenim clar que el primer és finalitzar la línia 9. Però una vegada tinguem això finançat, que espero que sigui més aviat que tard, el primer dels projectes que hem de posar sobre la taula és la unió de la línia 8, que en diem que és la unió entre Plaça Espanya i el que és Francesc Macià, la unió de les dues línies principals de ferrocarrils, la del Vallès i la del Baix Llobregat. Això què pot suposar? Primera, pot suposar directament l'increment de 22 milions de passatgers de les línies del Baix Llobregat de ferrocarrils. Vol dir doblar l'actual demanda que té ferrocarrils. Vol dir connectar-nos directament a un àmbit de Barcelona com és l'àmbit de Francesc Macià, o l'àmbit d'Urgell, que en aquest moment no té una xarxa de metro i per tant vol dir incrementar, com deia abans, la capacitat de penetració de les línies de ferrocarrils a la ciutat de Barcelona i alhora l'intercanvi de les dues línies principals, la del Vallès, que té al voltant dels 70 milions de passatgers, i la del Baix Llobregat, que en aquest moment té 23 milions de passatgers. Això vol dir que, a més, voldrà dir que hem de millorar la capacitat de les estacions del Baix Llobregat i, per altre cantó, és evident que el que haurem de fer és ampliar o canviar alguns dels trens que en aquests moments donen servei a la línia del Baix Llobregat. Perquè es facin una idea, també, en aquest sentit, hi ha dos àmbits que jo crec que són molt importants que hem de reforçar. La línia del Baix Llobregat té, com deia abans, uns 23 milions de passatgers, 21 milions són entre Martorell i Barcelona i ens queden les dues puntes, la baixa aquesta, que va fins a Manresa i va fins a Igualada, amb 1 milió a cada una de les ramals. I és evident que hi ha hagut històricament estratègies per resoldre la millora d'aquests dos ramals, que o no s'han portat a terme perquè són molt cares o per altre cantó també és cert que són estratègies que en aquests moments tindrien un retorn molt baix des del punt de vista de... Perquè es facin una idea, ho explico així, a la línia del Bages estem parlant d'una inversió al voltant de 270 milions d'euros per reduir 5 minuts de temps, que vol dir uns 40 milions per minut. Vol dir que el rendiment de la inversió que faríem o que estan previstes en aquests moments no seria molt alta. I a la línia de la Noia, 700 milions d'euros per reduir 4 minuts. Vol dir que una altra vegada ens trobem amb una inversió que des del punt de vista de la rendibilitat social, que avui dia presideix qualsevol inversió que ha de fer una companyia, una administració pública, doncs tampoc tindria una inversió de 175 milions per minut. Sempre faig la broma amb l'Oriol Juncadella, dic com t'equivoquis i com en una estació en vez de 3 minuts parats amb la porta oberta i tancada se'ns espatlli una porta, tot això no servirà absolutament per res. Vol dir que el que hem de vetllar, sobretot, és perquè la rendibilitat. I aquí sí que hi ha un compromís de parlar amb el territori, tant amb el que és el territori del Bages com el de la Noia, per revisar totes aquestes inversions i pensar en inversions que realment siguin possibles d'entomar. Per altre cantó, tenim un altre dels projectes que hem posat sobre la taula, que és, evidentment, millorar el que és la línia de la Pobla. Aquí, bàsicament, és la compra del tercer tren, que en aquests moments estem ja finalitzant la seva compra, mantenir els creixements. És espectacular el creixement. Avui li deia a
a la Natàlia que els expliqués a la gent de Lleida, però aquest any estem creixent un 16% en la línia de la llei de la Pobla. Vol dir que la consolidació del canvi de model ha sigut espectacular des del punt de vista del creixement de la demanda i a més una oferta molt interessant des del punt de vista d'aquesta gestió bus-tren, que jo crec que des del punt de vista de les jornades que feu a l'AMTU jo crec que té un valor molt important d'aquesta especial atenció a la coordinació de serveis entre diversos operadors. L'altre model d'expansió és una proposta que hem fet com a operador i que evidentment després haurà d'estar validada per l'ATM i per les administracions, però com a operador el 2021 saben vostès que entraran en funcionament els 15 nous trens de la línia del Vallès. Aquests 15 nous trens que s'estan construint en aquests moments a València faran que puguem anar amb freqüències de metro entre el Vallès i Barcelona. Vull dir que cada 5 minuts tindran un tren a Sabadell, cada 5 minuts tindran un tren a Terrassa i cada 2 minuts i mig a Sant Cugat. Per tant, el concepte metro estarà incorporat, els horaris els llançarem, tot això de l'S1, l'S2, l'S no sé què, l'S4, fora, i estem acabant de fer també unes inversions molt importants, perquè això no es té mai en compte, de robustesa de la línia del Vallès, aquesta és el que estem en aquests moments licitant, si miren les licitacions que estem fent nosaltres a nivell d'obra, de via, de subestacions, etc., és per fer absolutament robusta la línia del Vallès, perquè clar, anant a 2 minuts i mig, a 5 minuts, no se'ns pot parar cap tren en cap moment, perquè llavors la cadència quedaria absolutament trencada. I per tant, a partir del 2021 tindrem aquesta freqüència. Quina és la pregunta que en faria qualsevol usuari del Vallès i del Vallès o de Barcelona que va al Vallès? Bueno, tindrem molts trens, però anirem més ràpids o anirem igual que sempre? No, anirem igual que sempre. Segona cosa, ara fa pocs dies, i ho dic per posar un valor, aquest túnel del Vallès que ens ha servit fins ara, doncs ha celebrat els 100 anys. Vull dir, ens ha servit 100 anys. O sigui, aquella imatge que tenim d'en Montanyès i d'en Pearson, és que aquest matí em parlava i estava allò, i de Montanyès, perquè ens han portat una pel·lícula que aviat estrenarem d'una pel·lícula que surten del principi de quan es va construir aquest túnel, i per això ho recordo. El Pearson, aquell túnel del Pearson ha servit 100 anys i el 2021 tindrà una màxima, diguéssim, el senyor 112 segons, que jo li batejo així, ja l'equip 1901 i el senyor 112 segons, que és la fiabilitat de ferrocarrils, s'acaba el 2021 i allà tindrem el màxim de servei, 112 segons, un tren, cada 5 minuts, cada 2 minuts i mig. I nosaltres hem de proposar, en aquell moment haurem de dir a la ciutadania que tenim una alternativa, i l'alternativa és duplicar aquest túnel, i per tant tenir un altre túnel que no té res a veure, i ho dic perquè així hi ha hagut una certa polèmica sobre si el d'Horta i el de Nord, no té res a veure. Una cosa és que les administracions, els governs, la gent del Vallès puguin planificar noves connexions entre el Vallès i Barcelona, que això és lícit i que això està en el PDI, que podrà seguir estant. I l'altra cosa és que nosaltres com a operador li hem de donar resposta als senyors del Vallès per dir-los si posem un túnel, que és l'única manera que ho podem fer-ho, perquè si no tinguéssim el Collserola ho posaríem al costat sense fer el túnel, però com que tenim Collserola hem de posar un segon túnel que fa 100 anys que el vam construir, en 4 anys. Vol dir que hauríem de tenir una proposta que ens permeti dir-li a la ciutadania si posem un altre túnel podrem reduir 15 minuts el temps entre Terrassa-Sabadell i Barcelona i Barcelona-Terrassa-Sabadell. I per tant fer el que alguns parlen sovint, que són els directes o els semidirectes. Això és una revolució. És a dir, reduir 15 minuts de temps entre el Vallès i Barcelona significa aquesta àrea metropolitana econòmica, social i si em permeteu també política des del punt de vista geogràfic, doncs relligar-la d'una manera molt més potent. I el que proposa Ferrocarrils, i això ho proposaran en el marc de l'ATM i ho proposaran en el marc de debat també polític i ha de ser el govern qui ens ho ha de finançar, és que nosaltres hem de començar a estudiar una alternativa que, repeteixo, i ho dic perquè algun n'han parlat, doncs no té res a veure amb descartar res del que en aquests moments està sobre la taula, sigui a Horta, sigui a Finestrelles, sigui a la Meridiana, sigui on sigui, amb noves connexions que es puguin plantejar. Nosaltres no ens toca això, a mi abans em tocava poder-los dir nova planificació, però ara no em toca dir. Jo li dic, com a operador necessito un altre túnel per poder reduir 15 minuts el temps de recorregut entre aquestes ciutats aquí. Mantenir el servei actual, que seria un servei, com dèiem, que d'enceta de metro en necessitarem un altre. Una altra de les coses que hem plantejat és, fixin-se que això és una visió de connexió
des del punt de vista de el que és la configuració regional que els deia, aquesta visió de la regió de Barcelona, que va des de tot el Baix Llobregat, que relliga amb el Vallès i que el Vallès amb Barcelona també s'ha de relligar, i un altre dels elements importants. Abans els parlava de globalització, ens hem de connectar amb la globalització. I nosaltres vam rebre l'encàrrec per part del Josep Rull, del conseller Rull, d'entomar el que és la llançadora a l'aeroport i nosaltres estem convençuts de treballar amb una proposta de llançadora amb l'aeroport que també relligui el país amb el món, allò que deia abans, relligant-se amb la globalització. Un altre dels elements importants i l'objectiu que tenim nosaltres és presentar un model al voltant d'aquest any i tenir-lo preparat pel 2020. Aquí hi ha incògnites, com saben vostès, encara és com serà la connexió amb l'obra civil que s'està construint en aquests moments darrers, però en tot cas nosaltres treballem en aquesta opció. Un altre dels encàrrecs, sortir del nostre territori natural. I ara que veig el Josep Maria Ensarà, amb qui hem compartit moltes coses dels avions de Reus, doncs hem de fer el tren tram. Ahir ratificaven els acords que es van arribar l'any passat, ahir fa poques setmanes es parlava de l'encàrrec a ferrocarrils i estem treballant amb el que és el projecte del tren tram. La segona regió metropolitana del país també la volem relligar. Pensem que hi ha una oportunitat per fer una cosa interessant. Ho farem al costat dels municipis. Sé que això de fer-ho al costat dels municipis i dels representants dels ciutadans a vegades té peatges des del punt de vista que algú pot entendre o no pot entendre algunes mesures, però bé, nosaltres tenim l'encàrrec de fer els estudis, farem els estudis i acometrem el més aviat possible aquesta actuació, que és sortir també del nostre mercat o de la nostra, diguéssim, posició geogràfica natural, que és el Vallès i el Baix Llobregat i el Lleida de la Pobla i les nostres cremalleres de Montserrat i el Pirineu. Ens anirem també a Tarragona. I per altre cantó, nosaltres pensem que hi ha un darrer projecte que ens sembla interessant i que relligo aquí, pensem en la Gran Barcelona o la regió metropolitana de Barcelona en un sentit molt més ampli, pensem en connectar-nos globalment a través de la llançadora, pensem en anar a Tarragona per descobrir els ciutadans de Tarragona també el bé que ho fa l'equip 1901 de ferrocarrils i també pensem en un altre element, que és que en el marc de la liberalització ferroviària poder oferir conjuntament amb les aliances que es configuraran els propers mesos i els propers anys serveis de velocitat alta o d'alta velocitat que relliguin el nostre país fonamentalment amb Occitània. Per què diem Occitània? Doncs Occitània és perquè aquí tenim l'Adriana i si ens ho podria explicar millor que jo mateix, però hem fet un estudi que ha fet ella i ha dirigit ella en el marc de l'escola de SADE, vam fer un pla de negoci sense apriorismes voluntaristes, sense interès general i vam veure que una operació d'alta velocitat que relligués Occitània, Toulouse, Montpellier, Perpinyà, amb Barcelona, amb serveis de velocitat alta, no dèiem alta velocitat, incloent-hi els cànons ferroviaris de DIF que en aquests moments es paguen, etc. Els números sortien d'una manera raonables. Sortien uns dèficits d'explotació al voltant dels 4 milions d'euros comprant els trens, amortitzant els trens, etc. Això ens fa fer pensar que aquest pla de negoci el podem compartir no solament amb l'empresa per fer-ho sols, sinó crec que amb una visió molt més globalitzada i en el marc de la liberalització compartir-ho amb altres operadors. I quan dic altres operadors no es cloca ningú, però en tot cas a nosaltres ens agradaria que en el marc de la liberalització Ferrocarrils estigués en disposició també de participar d'aquestes aliances. No dic que no ho podem fer sols, em dic que em sembla que en el marc de la nova mobilitat que ens ve nosaltres ens hem de posicionar col·laborant amb altres operadors per fer operacions que tenen molt de sentit. I deia abans, els números que sortien era un dèficit d'explotació de 4 milions d'euros. Un dèficit d'explotació molt similar a altres operacions que tenim, però per portar 4 milions de passatgers. Vol dir que des d'un punt de vista de la rendibilitat econòmica i social del projecte, i repeteixo que l'Adriana està a la vostra disposició per comentar-lo, doncs jo crec que és interessant, que ho valorem, que ho compartim i que ho socialitzem, no solament internament, sinó a nivell internacional. Més coses. Parlaré de... Aquí tenia el mapa, veus? Això era més fàcil que no explicar-ho com ho he explicat. La llei de la Pobla, amb negre teniu el que operem en aquests moments, aquí teniu la llançadora, la T1 i la T2, i aquests serveis d'alta velocitat o velocitat alta, els hem plantejat com a velocitat alta, amb Tolosa, Montpellier, Narbona, Perpinyà, i com els deia, amb la connexió de Lleida, totes les capitals,
els aeroports, aquí hi ha una cosa interessant, quan es parla a Tarragona o a Reus, Tarragona, al Camp de Tarragona, o es parla a Girona de la importància d'aquestes estacions al costat de l'aeroport, el que fa realment reduir de manera substancial el dèficit d'explotació d'aquest servei són les dues estacions, sobretot l'estació de Girona, ho he de dir aquí, sap greu, però sobretot l'estació de Girona, per la connexió que tindria amb el que seria tot el sud d'Occitània i el sud de França. I amb una visió de sistema d'aeroportuari, com s'està plantejant en aquests moments, de pistes complementàries o d'aeroports complementaris que competiran entre ells però que seran complementaris com el de Girona i el de Reus, doncs això és una oportunitat realment per generar negoci, per generar clients, no? I per donar servei públic. Aquí, repeteixo, no és una operació que la plantegem des del punt de vista del servei públic, sinó des d'un punt de vista d'explotació. Els operadors italians que han competit amb l'operador públic italià han tardat 8 anys en arribar al break-even o arribar a l'equilibri financer en les seves operacions a Itàlia. Estem convençuts que l'operació amb un cànon d'explotació i de pas del túnel una mica inferior i amb criteris de servei públic, cànon de servei públic, no despesa, no dèficit de servei públic, però sí cànon de servei públic, podrien millorar l'operació. I finalment el que us deia, l'operació de connexió entre, en el moment en què es posi en marxa la variant de Vandellòs-Tarragona, 20 anys després d'haver-se iniciat, sembla que aquest 2019 el posaran en marxa, nosaltres la voluntat és de poder transformar això en un tramvia, una tramviïtzació entre Cambrils i Salou, i entre Salou i Tarragona i entre Tarragona i Reus operar a través de la via d'interès general, com es fa en altres llocs del món, amb amples diferents i sense cap problema. Empresa de mobilitat. Bé, aquí el més important de l'empresa de mobilitat, sobretot, és aquest concepte de la mobility as a service. I aquí ho deia també abans d'ahir, l'objectiu nosaltres és posar totes les dades. Aquí tenim una sort molt important, que és que tenim l'ATM, i l'Autoritat del Transport Metropolità és el gran integrador. O sigui, aquí no cal que inventem coses, aquí jo crec que els operadors públics o privats tindrem amb l'ATM el gran integrador que permetrà tenir totes les dades integrades i poder-les oferir als ciutadans. Totes, des de la informació, el pagament, les queixes, etc. Ho tindrem tot aquí. Sabent que un dia o altre, segur, un dia o altre, és possible que això acabi també havent-hi un operador superior o un operador més comercial que acabi xuclant les dades i oferir-les també en els seus cercadors. No cal parlar de Déu, vull dir, no cal parlar de Google, però és possible que Google, Movit, etc. puguin ser aquests grans integradors de dades i grans facilitadors del Mobility as a Service. Però sí que és cert que els operadors que som subvencionats per les administracions públiques i que per tant tenim un interès i que responem a uns criteris d'interès generals, tenim la sort que a Catalunya tenim l'ATM, que és la que pot fer aquesta feina d'integrar-nos a tots i posar-nos a tots a dintre d'un mateix receptacle que es permetrà oferir serveis. De fet, recordeu que fins i tot la T-mobilitat oferia la possibilitat de l'escalabilitat. Si això, quan ho vam crear o quan es va començar a parlar de la T-mobilitat el 2011 o el 2012, ja parlàvem de l'escalabilitat. Ara aquella escalabilitat es diu Mobility as a Service, però en tot cas no deixa de ser el mateix que oferir aquestes plataformes. I nosaltres pensem, com deia abans, que ens hem de transformar o hem d'avançar cap a una empresa de mobilitat. L'altre dia viatjàvem a Estocolm o viatjàvem a Viena i veiem que els dos models són dos models de referència que compartíem amb l'ATM com a models que hem de tenir molt en compte, sobretot el de Viena. L'avantatge del de Viena és que si vostès van a Viena i van fins a l'empresa empresa pública que està portant el Mobility as a Service, podran viatjar amb el CAT Express, que és CAT Express, es diu CAT Express, que és la llançadora que va des de l'aeroport fins al centre de Viena. Curiosament es diu CAT Express, que és com el Heathrow Express o el Gatwick Express, però té l'avantatge que es diu CAT Express i crec que és un model simplement pel que el tinguin en compte perquè estan les nostres oracions. I després un element important, les estacions. Estacions dèiem com a 4.0. Més enllà del concepte 4.0, només els diré que hem fet un esforç, l'any passat,
per pensar en les estacions com en deien receptacles, no, em deien com a caixes de mobilitat, com contenidors de mobilitat, ja no me'n recordava del concepte, com a contenidors de mobilitat. Bé, sí que és cert que les estacions ferroviàries patiran una revolució. La més important té a veure amb que les ciutats necessiten llocs on que la gent vagi a recollir les coses i no li portin tot a casa. Això ja ho saben vostès. Si el comerç electrònic en moments està al voltant del 10%, que afecta el conjunt, que el 10%, les previsions diuen que això arribarà al 50%, al 60%, al 70%. Si tot això ens ho hem de portar a casa, doncs tot això que estem parlant avui dia doncs de la mobilitat a les ciutats, encara que siguin elèctriques, estarà una mica complexa. Per tant, això de conviure ciutadans, patinets, bicicletes i gent repartint coses, no sé com ho farem. I espero que no vagin amb bicicleta d'aquesta perquè sembla una mica de l'edat mitja, no? Aquells senyors que van com els xinos que veiem en les pel·lícules de principis del segle passat caminant i repartint, esperem que no passi així, per tant seran amb vehicles elèctrics com a mínim. Això serà molt complex i aquí hi ha dos reptes. Un, que les empreses de mobilitat ferroviària han d'implicar-se amb la distribució de paqueteria, això passarà. I segona cosa, que les estacions puguin ser punts d'intercanvi d'aquesta paqueteria. No podrem portar-ho tot a casa, encara que ens ho pensem, i per tant les estacions tindran. Però a més, hi ha una cosa molt important, a les estacions hauran de passar més coses, no solament que hi hagi wifi, no solament que la gent pugui fer-hi coses, no solament que hi hagi idees com fer coworking, etc. Hi hauran de passar coses. I aquí haurem de ser més originals. Així tenim una experiència molt important, sempre que passo per l'Avinguda de la Llum, sempre hi penso, dic, hem de ser originals, som un país mediterrani i les solucions nòrdiques no ens serveixen. Per tant, aquí els enginyers, els creatius, tenen un repte important, que és veure què en podem fer de totes les estacions. En alguns casos, per exemple, i ara ja dic que no parlo de ferrocarrils, però per exemple amb la línia 9, que hem fet unes estacions immenses. Per tant, allà tindrem espai de sobres per repartir el que vulguem i fer-ho com. Però hi hem de pensar-hi força. Un altre dels elements importants, això que els deia, l'empresa de mobilitat, al final és el que estan fent en els països de Viena, com vam anar i veure'ls, i ens explicaven experiències que estan tenint, i nosaltres hem de pensar en això, encara que nosaltres siguem o aquest o el que està per sota, o així, però això hi hem de pensar. Un altre dels elements és la liberalització ferroviària, no hi entraré més, ja els he parlat de la liberalització, i estem per això i creiem que és una oportunitat per ferrocarrils. La transformació digital, que no em deixi res de la transformació digital. Aquí la visió és que la digitalització està molt avançada a ferrocarrils amb la visió treballador. Jo crec que en aquest sentit el treball que s'està fent a ferrocarrils perquè el treballador tingui un accés molt important a lo que és la digitalització és evident, i això és un element important, abans perdem aquesta visió. Per entendre's l'equip 1901 ha de tenir aquesta capacitat, però després és evident que hem de parlar del client digital, tant en mobilitat com en turisme de muntanya. Aquí avui no m'hi estendré perquè estic amb la gent de l'AMTU, però aquí hi ha un projecte molt important que algun dia podrem començar a explicar. I després hi ha un element molt important de la digitalització, que com que bé, l'Albert el vaig veient aquí davant, és molt important i que el treballem, que és on s'està fent en aquests moments al conjunt d'Europa un dels experiments més importants amb 5G, amb el que és el metro, o es posarà en marxa a les properes setmanes. Doncs concretament a ferrocarrils i a Barcelona. I quan parlem de 5G, per què parlem de 5G? No solament per la visió usuari, que és cert que és una visió molt important, sinó per la visió servei. Per què tan important això és com l'altre? A vegades pensem que la digitalització només és el mòbil i l'smartphone i tot això. No. Nosaltres tenim molt de cura en què, des del punt de vista de solucionar els problemes als maquinistes, de tenir una predictibilitat de quina ha de ser possibles afectacions al propi transport públic, als propis convois, etc. Hem de tenir una bona connexió i hem de poder connectar-nos de manera molt efectiva amb el que és cada un dels convois. I aquí és on fem la feina més important. Aquesta predictibilitat de la vida útil de cada una de les peces del tren i en poder preveure algunes d'aquestes afectacions. Continuo, sostenibilitat i territori. Bé, aquí m'estendré poc perquè nosaltres vam presentar el pla de mobilitat sostenible de l'empresa, vam posar un repte pel 2021 molt clar, cap cotxe que no sigui elèctric,
de la companyia, no els que porten els passatgers, sinó els que porten els nostres treballadors al voltant de les nostres instal·lacions, etc. Reduïda, ser absolutament amb el que és la matèria energètica molt sostenible, tot el que vulgueu. Però jo crec que un dels elements més importants és fer el canvi a comprar tota l'energia verda. Des d'aquest any tota l'energia que consumim Ferrocarrils de la Generalitat és verda. Vol dir que és produïda per generació energètica 100% sostenible, i a partir de l'any que ve un 25% solar, i el 2021 el 50% de l'energia que mourà els nostres trens serà solar. Això és un objectiu que ens hem plantejat, és ambiciós, però ja els puc dir que si tot va bé, l'any que ve el 25% serà solar i l'altre optimarem cap al 50%. I per què ho fem això? Perquè com a administració pública hem de ser tractors de la transició energètica. No hi ha cap criteri de sostenibilitat econòmica, ni de millor eficiència, ni de res, sinó que som una administració pública, som un operador públic i tenim l'obligació de les administracions públiques de promoure la transició energètica. I aquí, diguéssim, els discursos es comproven i es posen en tela de judici quan es compleixen amb el que ha de ser objectius raonables. I el que volem és que els nostres trens es moguin amb aquesta energia verda i que, a més, com deia abans, el 50% sigui solar. És absolutament, jo diria, inversemblant que un país mediterrani com el nostre, que no podem fer estacions com les nòrdiques, els nòrdics tinguin més plaques solars que nosaltres per moure els seus trens o per la sèrie. Per tant, la política energètica d'aquest país podríem dir que en aquests moments no respon a les expectatives d'un país que té les hores de sol i la intensitat que té el mateix. I per tant nosaltres hem de fer. I per altre cantó, una economia 100% circular. El 2021 Ferrocarrils serà una empresa 100% circular. Vol dir que reutilitzarem, reciclarem, etc. Els trens que ens venen ara, els últims que hem comprat ara, seran 100% reciclables i per tant totes les peces tindran un ús quan s'hagi acabat l'ús o quan s'hagi acabat la vida del propi tren. Responsabilitat social, en tenim i molta, no m'hi estendré, la poden mirar vostès i jo crec que és una de les coses, però bàsicament incorporarem tots els 17 objectius dels ODS de Nacions Unides en tota el que és la política de l'empresa i per això també estem absolutament convençuts que amb espero que el 2021 tots els 17 objectius dels ODS tindran una altra relació en les polítiques que portarem des de Ferrocarrils de la Generalitat. I amb això el que farem és auditar el nostre compliment i cada any explicarem si complim o no complim el que les Nacions Unides ens obliga o ens hauria d'obligar a tots de complir. Per altre cantó, la compra social responsable o aquest juliol que crearem el Consell Social que també avaluarà el nostre compromís amb la pròpia societat. Patrimoni. Perquè no s'enfadin amb mi els ferrolítics o perquè no s'enfadin amb ferrocarrils. Ferrocarrils tenen en aquests moments 5 espais d'interpretació del ferrocarril i l'objectiu és fer-ne 3 més, és a dir, compartir amb tothom el patrimoni. En farem una a Martorell, que ja hem anunciat que el construirem per la via mètrica, una a Rubí per l'ample internacional, per els nostres trens d'ample internacional, i una a la Pobla pels nostres trens de mercaderies. Per tant, 3 nous centres d'interpretació, que més els 5 que tindrem són 8 centres d'interpretació. I 2 objectius més, socialitzar al màxim i compartir amb tothom el nostre patrimoni. Primera, digitalitzar tot el patrimoni històric de ferrocarrils, això aquest any estarà així a disposició de tothom, consultable a través online, i offline aconseguir que almenys en cada un, ara ja ho fem al tren de la Pobla, ara penso que el dia 20 posem en marxa ja el tren dels llacs, per tant aquí hi ha una part de poder disfrutar de trens històrics en la línia de Lleida de la Pobla i disfrutarem d'un tren històric al Vallès i d'un tren històric a la xarxa del Baix Llobregat. I els dies que l'Oriol Juncadella ens permeti, perquè no tenim un accés d'extrès a les nostres línies, podran, des d'un punt de vista turístic o des d'un punt de vista, si em permeteu l'expressió, ferrolític, poder compartir l'experiència d'anar a un tren històric de ferrocarrils i compartir, pensar en els passats del ferroviari al costat de les infraestructures modernes que té ferrocarrils. Una de les coses que em sembla important, vaig demanar a una gent externa que
parlant amb treballadors, parlant amb l'equip 1901, parlant amb els usuaris i parlant amb molta gent, doncs veiés quina era, com veia l'empresa, és a dir, com ens veuen, molt més important, no? I bé, curiosament hi ha coses que són curioses, ens veuen humans, i que només faltaria que ens veguessin extraterrestres, però en tot cas ens veien gent honesta, o sigui, la gent de ferrocarrils, ens veien gent que teníem els usuaris com a prioritat, ens veuen gent molt compromesa amb la gent. Jo crec que això, el canvi que es va fer històricament en la gestió de les estacions va ser clau, és a dir, quan a un usuari que va amb un llibre a la butxaca cada dia, doncs el factor, el responsable de l'estació li regala un punt de llibre, diu, ostres, aquesta gent s'hi ha fixat. No? I a un altre no li regala un punt de llibre, li dona un bolígraf perquè tot el dia està escrit, o a l'altre li regala una flor, o vés a saber, està pendent d'ell. O a un nen li xoca la mà i li diu benvingut a l'estació. Això, vaja, això no té preu, però la gent ho percep. Atenció al detall, és una mica això, no? És a dir, si vas a les estacions, fins i tot teníem que fer un pas per anar a la línia 12 que va fins a Reina Elisenda, i si a algú se li va ocórrer que el Doraemon havia d'acompanyar els nens des de l'estació de Sarrià fins a l'estació fins a l'andana de Reina Elisenda, això és atenció al detall, perquè els nens en aquell moment passen per un túnel i passen perquè allà no tinguessin por, doncs se'ls acompanya el Doraemon amb imatges, i curiosament passa dues coses, que els nens no tenen por i que no tenim pintades amb un pas inferior del tren, que això també és un altre dels mèrits que jo els diria als que van tenir la idea que el Doraemon acompanyés els nens. Nous reptes d'innovació, la gent percep que som una gent que la Ferrocarrils és una empresa que innova, i aquesta passió que posarem encara més accent amb el que és la sostenibilitat, amb la nostra imatge i el nostre missatge i amb la nostra internacionalització. I aquí a vegades ho parlem poc. Nosaltres tenim en aquests moments, i això ho coordina també l'Albert, parlo d'ells perquè estan aquí i així els faig propaganda amb ells, que això no ho fem entre tots, això és l'equip 1901, a mi em toca fer de comercial, però l'equip és l'important. Nosaltres tenim quasi bé 15 projectes en aquests moments de recerca amb països i amb empreses, 15 projectes de recerca, dels quals tots són d'aplicació directa amb o clients o amb aplicació directa ferroviària. No són històries rocambolesques ni són històries que no hagin passat pel sedàs de l'equip directiu de ferrocarrils. I això és molt important. Fa poques setmanes el govern ens autoritzava a un nou projecte, que és anar-se'n a Argentina, a Buenos Aires, a ajudar-los amb ells amb el que és portar a terme 2 noves línies que volen fer de metro. I bàsicament volen que hi anem per assessorar-los en matèria ferroviària i en matèria de lo que és, pròpiament dit, com poder fer una col·laboració público-privada, sabent que vosaltres sabeu com les coses funcionen bé. És a dir, no ens demanen que parlem de la col·laboració público-privada, sinó ens demanen que diguem quins serien els estàndards que hauria de tenir una empresa ferroviària per poder fer una col·laboració público-privada. I nosaltres els hem dit 99,5 de puntualitat, com a mínim, que tinguin un índex de qualitat per sobre del 80% dels usuaris i sobretot que cada any creixin al voltant del 5 i el 6%. Això faig broma, això és el que ens passa a nosaltres, però en tot cas seria l'experiència que els hi podem donar. I per tant aquest és l'objectiu. Però de totes maneres, aquí sí que ara farem un esforç molt important per incorporar en el que és la política d'innovació i internacionalització el que és tot el suport a tota una sèrie de startups que ens han de servir per una cosa molt important, aquestes startups. Sobretot ens han de servir perquè en el món de la digitalització, i vaig endarrere, per estar al dia és pràcticament impossible. L'equip informàtic, per entendre'ns, que abans en dèiem informàtica, ara li diguem de digitalització, no sé, l'equip de la casa és impossible que estigui al dia de tot. O sigui, l'equip de la casa ha d'estar pendent de que el sistema informàtic no se'ns caigui mai i tot funcioni bé. I necessitem algú que estigui permanentment innovant. I si hi ha molta gent que ho està fent, i ho està fent bé a Catalunya, o ho està fent bé a Espanya, o ho està fent bé a Europa, els hem de treure. I per tant, li hem demanat a l'Albert i a l'equip que ens posem a buscar startups que puguin treballar per nosaltres. No farem cap concurs, no farem cap línia especial ni tot això, sinó el que farem és posar a disposició de l'equip d'innovació tota una sèrie de finançament perquè si troben projectes importants els puguin finançar. I acabo amb això. Els països del món que són molt potents en innovant són països en els quals la inversió pública en la innovació és molt alta.
no ens equivoquem. Algú quan pensa en innovació sempre diu els fons d'inversors de no sé on, no. Els fons d'inversors van a buscar seguretat i startup, innovació, no va lligada a seguretat quasi mai. Els països que realment, la recerca que es fan en determinats països està finançada 100% per els estats i corren amb el risc, i les administracions públiques corren el risc de la inversió, en proporcions del 80 i del 90%. No és, no, ve un fons d'inversió, bueno, això vindrà un fons d'inversió si dos, tres tenen una innovació molt important que són capaços de llançar-la, però això no passa sovint. I per tant, si nosaltres volem fer una política d'innovació, no ens queda més remei que invertir i posar-hi molts diners arriscant. I creiem que hem de posar-hi els diners suficients, perquè són de tots i no podem llançar-los, però hi ha un punt de risc que els hem de jugar. I aquí és on nosaltres, amb tema de digitalització, doncs posarem la màxima. Aquí estem parlant molt amb Transport for London, perquè ens assessori també amb la política que tenen ells en matèria d'innovació de startups. I bé, doncs aquesta és la nostra política. I amb això acabaria, només amb dues coses. Jo això sí que m'ho he apuntat. Jo crec que si hi ha algunes fortaleses que té l'empresa de ferrocarrils i que ja les coneixia, però ara faré veure que només que el juliol les vaig aprendre, però és la capacitat tècnica de l'equip, és espectacular, i crec que això al país, a vegades quan parlem d'estructures d'estat o d'estructures administratives o d'estructures regionals, digueu-li com vulgueu, crec que la capacitat tècnica de l'equip és espectacular. Una gestió empresarial solvent, jo crec que hi ha poques empreses que tinguin una taxa de cobertura que els deia abans, i una seguretat en la gestió del dia a dia, que ens permet a tots tenir el temps per fer coses com aquestes. Si no tinguéssim el, i ho dic així, si no tinguéssim el 99,5% de puntualitat i no estiguéssim creixent al 5% i no tinguéssim una certa estabilitat econòmica amb un contracte de programa, no podríem estar pensant en startups i en digitalització i en tot això. Per tant, el mèrit és aquest. I el mèrit és aquesta capacitat tècnica que jo el vull posar en valor. Durant 40 anys s'ha creat un equip tècnic molt potent. Si em permeteu, faig la broma a mi mateix, els presidents anem passant. I això sí, però els presidents que han hagut històricament, de quasi tots els colors polítics o de molts colors polítics, han tingut la intel·ligència de no canviar els equips tècnics. Els directors de cada una de les unitats, els directors generals, aquesta setmana hem posat un nou director d'estratègia, però no és un director d'estratègia que l'hagi portat el president de no sé on, sinó que hem agafat algú que ja portava temps a l'empresa i l'hem situat en aquest punt. Jo crec que això és fonamental. Això és fonamental per entendre la fiabilitat. L'orientació al servei, on les persones sempre són al centre. Això no és una novetat. Ho he explicat jo, però no és una novetat. És així. Socis del territori, tant amb la mobilitat com amb el turisme. Avui m'he referit molt poc, però si un dia me'n puc referir. Sempre som socis del territori. I la cultura que els deia de la innovació i l'acumulació del talent i una visió sempre internacionalitzadora. Ho expliquem pla perquè diuen que és una mica, no diuen que és una mica secret, però és una mica així. Nosaltres col·laborem habitualment amb empreses com el GTR de Tòquio, com el MTR de Hong Kong, etc., que ens va permetre en un moment donat, ara ja ho podem explicar, doncs abans que féssim la T-mobilitat ens vam anar a veure tots els models del món. Haguéssim pogut, em sap greu, sé que els consultors ara no us sentireu massa ben tractats, però si ara triem un consultor perquè ens faci tota la consultoria d'això, potser el bo és que ens ajudi, Ferrocarrils ens va ajudar a visitar tots els principals operadors del món que tenien les innovacions més importants en matèria de ticketing. I vam anar a Los Angeles, i vam anar a Nova York, i vam anar a Washington, i vam anar a Roma, i vam anar a París, vam anar a Londres, vam anar a Hong Kong, vam anar a Tòquio i vam veure tot com funcionava. I amb alguns us dèiem, ja ho hem visitat tot, no ens digueu el que passa i el que no passa perquè ja ho hem vist. I això per què era possible? Perquè tenim la porta oberta. Tenim la porta oberta per dues coses. Perquè Ferrocarrils té relacions amb aquestes companyies principals del món, encara que la nostra distància de passatgers és immensa, 6.000 milions de passatgers té GTR, nosaltres en tenim 90, o sigui que 6.000 milions. Però tenim relació. I per altre cantó una altra cosa, que és que els nostres directius estan tan ben valorats que presideixen aquestes organitzacions. És a dir, l'organització, la UITP, i no em canso de dir-ho, que és l'Organització Mundial del Transport Públic, està presidida per un català, que és el director general de Ferrocarrils. I per tant té la porta oberta per a tot arreu. Per tant, quan nosaltres hem de pensar
com els deia abans, com ha de ser el Mobility as a Service? Jo dic, no és mèrit meu, li dic, Pere, què fem? Vale, parlo amb els d'Estocolm i amb els de Viena, i ens anem uns quants i anem a veure aquesta gent. I ens obren les portes, i això és molt important. I per tant aquesta vocació internacionalitzadora que hem tingut sempre ens fa ser molt rics a l'hora de tenir idees i a l'hora de tenir projectes. I a l'inrevés, per estar orgullosos de ferrocarrils. El Pere Calvet sempre diu, per què soc president de ferrocarrils? Perdona, per què soc president de l'OITP? Perquè sempre que l'OITP es parla d'alguna innovació, jo puc aixecar el dit i dic, això ho estem fent a ferrocarrils. I això és un valor molt important, que és el que dona valor en aquesta companyia. No sé si m'he extès massa, però en tot cas em semblava que era important que coneguessin aquesta agenda estratègica, que la coneguessin de primera mà i resto a la seva disposició amb l'Adrina i l'Albert per explicar-los el que considerin i aquelles preguntes que tinguin. Gràcies. Preguntes? Hola, bona tarda. Jo tenia una pregunta a efectes de xarxa i la planificació que has fet a futur. He vist l'èxit no només quantitatiu que ha tingut la millora de la llei de la Pobla en el retorn de l'increment de viatgers, sinó també l'èxit qualitatiu. La millora qualitativa ha estat molt important. No s'ha parlat en cap moment dels ramals de Sallent i Súria i si hi hauria, o heu pensat o es podria pensar aplicar una mica el model que hi ha hagut a la llei de la Pobla en aquests dos ramals. Nosaltres parlem visió 2030 i nosaltres no podem parlar de Sallent i Súria fins que arribar a Manresa i fins a arribar a Igualada no estigui millorat. És una qüestió de prioritats. Podem parlar de... Ara tindrem evidentment la desafectació del que pot ser el ramal de Sallent perquè va tot el projecte Fènix porta tot cap a la producció cap a Súria i podem pensar en moltes coses, però en visió 2030 sabent que tenim uns recursos limitats. Si em diguessis, no, teniu tots els recursos del món, no, però nosaltres hem dit que no gastarem més del que l'administració ens ha donat en els darrers anys. Si després cau la disposició addicional tercera o comencen a repartir, doncs hem d'estar preparats per poder gastar. Però en tot cas, això és primer L8, segon l'ampliació del túnel actual, amb el model que sigui. Això és la nostra posició. Després el govern pot dir fes horta, dic sempre que soc molt clar, o ens diu aquesta és la nostra prioritat i els dos V baixa, els dos Manresa, Igualada els hem de resoldre i hem de parlar de tenir una solució. I després el que vingui. Bé, bona tarda. Una pregunta relacionada més amb el turisme, la vostra part turística respecte i també de l'estació de la Molina i també respecte a aquestes futures Olimpíades d'hivern que es projecten. S'ha descartat fer un remuntador de l'estació de tren a les pistes? M'agrada que em facis aquesta pregunta. No l'hem preparada, tot i que hem vingut junts no l'hem preparada. Sí, de fet és un dels elements importants. Jo n'he parlat molt de muntanya perquè em semblava que... Però és evident que un dels projectes macos que pot tenir aquest projecte dels Jocs Olímpics és recuperar el telefèric que puja des de l'estació de Molina, de la vila, del municipi de la Molina, fins a arribar a 2.500. Ara sabeu que aquest any posem el remuntador fins a arribar als últims 200 metres, fins a 2.500. Clar, és molt maco pensar que quan estigui acabada la millora de la R3, perquè això és important, col·locar-se, la idea és allò, imagina't que un està a l'hotel Iber, no sé com es diu l'hotel que hi ha davant de l'estació de Plaça de Catalunya o qualsevol hotel de per allà, surt a l'hotel amb els seus esquís i les seves botes, puja amb un tren de la R3, en 2 hores està a la Molina, allà agafa un telecabina amb la mateixa T10, integrada, puja fins a 2.500 metres, això a l'hivern. I a l'estiu l'oferta turística de dir no, és que quan vens a la Molina, quan vens a Barcelona, perquè la gent ve a Barcelona, aquests 20 milions, 21, puguin pensar que agafen un telefèric i pugen a 2.500 metres. Això és el criteri de sostenibilitat, aquest criteri de dir per què volem fer uns Jocs Olímpics? Per això, per fer projectes d'aquests
que incorporen el vector sostenibilitat. Evidentment nosaltres estem treballant amb el projecte en el marc del que és fins i tot el que us deia, no? El govern de la Generalitat ha confiat tant en Ferrocarrils que ens han encarregat que siguem l'oficina tècnica de la possible candidatura dels Jocs Olímpics, que ho dirigeix el Gerard Figueres com a estratègia de l'esport. Nosaltres ho treballem, però sí que una de les coses maques d'organitzar uns Jocs Olímpics és precisament aquesta, no? De dir Barcelona 2.500 metres en 2 minuts, en 2 hores i mitja i amb la T10 de 8 zones, no? Més o menys. Bé, entenc que la resposta és que sí, que està projectat fer aquesta... Que estem pensant-hi. Vale. Doncs ara cap al balneari, no? Molt bé, moltes gràcies.